Sabem que amb això no es recupera una normalitat que ha estat manllevada pel 155 i per la duresa de la intervenció del govern de l'Estat sobre la Generalitat de Catalunya, però en tot cas sí que suposa un pas més per aixecar aquest 155 i sobretot per restaurar els efectes molt negatius que ha tingut sobre el país, sobre la seva economia, sobre el seu àmbit social. Que l'acord que en el seu moment, un acord que en absolut no estem d'acord, però que en tot cas es va aprovar en el Senat en el seu dia, així ho preveia. Per tant, el que hem d'exigir és que aquest 155 s'aixequi, que s'acabi aquesta intervenció, que té uns efectes, com dèiem, tan negatius i que puguem començar a treballar amb una certa normalitat, que mai serà plena mentre tinguem presos polítics, mentre tinguem persones a l'exili.